pintura d'Anglada, que és una pintura clarament colorista i decorativa, crec que diu molt de la seva personalitat. Era un home molt vital i molt positiu, i això es reflexa en tota la seva obra, inclús a l'obra pintada en les èpoques dolentes, com la Guerra Civil, quan estava a Montserrat, o les obres de flors que era capaç de fer quan estava a Pugliese a l'exili. La llum i el color són els dos elements primordials que defineixen la seva pintura i la seva manera de veure la realitat. Inclús és capaç, per exemple, de copsar la llum d'un fons de mà. A mi m'apareix molt interessant perquè no conec altre pintor que hagi fet una imatge tan realista, si se me permet, de lo que és els primers pams de sota l'aigua de la costa de Mallorca, quan un va a nedar i a bussejar. Clarament, tots aquests colors segur que el varen impressionar perquè era una manera original i diferent de trobar colors on abans ningú els havia trobat. D'aquesta manera havia trobat colors al seu estudi de París, amb els arcs voltaics i les làmpades de mercuri, s'havia emocionat amb la llum de Mallorca. Vull dir que sempre la llum i el color han estat com els seus acompanyants. I era capaç de captar el moment idoni on aquesta llum tenia el màxim que ell podia trobar o el moment que ell li podia agradar més per plasmar-ho a damunt d'una obra. I un exemple pot ser un fons marí, també. La pintura d'Anglada, que és una pintura clarament colorista i decorativa, crec que diu molt de la seva personalitat. Era un home molt vital i molt positiu, i això es reflexa en tota la seva obra, inclús a l'obra pintada en les èpoques dolentes, com la Guerra Civil, quan estava a Montserrat, o les obres de flors que era capaç de fer quan estava a Pugliese a l'exili. La llum i el color són els dos elements primordials que defineixen la seva pintura i la seva manera de veure la realitat. Inclús és capaç, per exemple, de copsar la llum d'un fons de mà. A mi m'apareix molt interessant perquè no conec altre pintor que hagi fet una imatge tan realista, si se me permet, de lo que és els primers pams de sota l'aigua de la costa de Mallorca, quan un va a nedar i a bussejar. Clarament, tots aquests colors segur que el varen impressionar perquè era una manera original i diferent de trobar colors on abans ningú els havia trobat. D'aquesta manera havia trobat colors al seu estudi de París, amb els arcs voltaics i les làmpades de mercuri, s'havia emocionat amb la llum de Mallorca. Vull dir que sempre la llum i el color han estat com els seus acompanyants, i era capaç de captar el moment idoni on aquesta llum tenia el màxim que ell podia trobar o el moment que ell li podia agradar més per plasmar-ho a damunt d'una obra. I un exemple pot ser un fons marí, també. La pintura d'Anglada, que és una pintura clarament colorista i decorativa, crec que diu molt de la seva personalitat. Era un home molt vital i molt positiu, i això es reflexa en tota la seva obra, inclús a l'obra pintada en les èpoques dolentes, com la Guerra Civil, quan estava a Montserrat, o les obres de flors que era capaç de fer quan estava a Pugliese a l'exili. La llum i el color són els dos elements primordials que defineixen la seva pintura i la seva manera de veure la realitat. Inclús és capaç, per exemple, de copsar la llum d'un fons de mà. A mi m'apareix molt interessant perquè no conec altre pintor que hagi fet una imatge tan realista, si se me permet, de lo que és els primers pams de sota l'aigua de la costa de Mallorca, quan un va a nedar i a bussejar.
clarament, tots aquests colors segur que el varen impressionar perquè era una manera original i diferent de trobar colors on abans ningú els havia trobat. D'aquesta manera havia trobat colors al seu estudi de París, amb els arcs voltaics i les làmpades de mercuri, s'havia emocionat amb la llum de Mallorca, vull dir que sempre la llum i el color han estat com els seus acompanyants i era capaç de captar el moment idoni on aquesta llum tenia el màxim que ell podia trobar o el moment que ell li podia agradar més per plasmar-ho damunt d'una obra. I un exemple pot ser un fons marí, també.